La primera ocasió de gol en aquesta pilota que rebota el pal i va fora. El primer gol arriba en el minut 18. Javi Rey tira la falta i Soto marca. El porter Soldevila havia sortit abans d'hora. La defensa empordanesa ha hagut de fer moltes faltes perquè els madrilenys han evitat la tàctica del fora de joc. El segon gol s'ha marcat també després de treure una falta. La defensa del Figueres no l'encerta a l'hora de refusar la pilota. Mediondo fa una nova centrada i Rossell la remata impecablement en la seva pròpia porteria. Només havia passat un minut des del primer gol quan Rosés fa aquest segon gol. Els jugadors del Rayo feia tres setmanes que perdien i s'entén, doncs, l'alegria. Durant la primera, el públic es fregava les mans. El penal el tira Perdomo, que estableix el 3-0. Un xut fort i col·locat que no pot parar Soldevila. Aquest matí feia 8, arriba el 3-1. La jugada la comença el defensa Valor. La pilota arriba Duran, que cedeix en profunditat a Baldo i marca. Els aficionats vallecans han aplaudit força aquest gol.